Passejant per la Rambla un 23 d'abril, saps que has de comprar algun llibre. No saps quin? N'hi ha 100.000. N'hi ha de Stephen Hawking, d'en Brad Pitt, d'en Paco Pil, les memòries del Perales o les del Shaquille O'Neal. Hi ha llibres alpinistes, de fotògrafs, de cuiners, de com fer ganxet amb plàstics, de com xiula del revés. La història dels cogombres a peu coix per cadaqués, d'una tribu saharaui que no arriba a fi de mes. Llibres de botànica, manuals de mecànica, com detectar si el teu fill és d'una secta satànica, sobre la indústria càrnica, d'agricultura orgànica, sobre l'autocontrol o com fer-se una palla tàntrica. Tuneix el teu cotxe entapissant-lo amb tela asfàltica, nacionalisme pàtrida, conviu amb una sàdica, en biquini per l'Antàrtida, el top 10 de la ceràmica. Quina parida més es poden treure de la màniga? Tria bé, no és un joc, cal anar a poc, buscar una llibreria és el millor lloc. O perquè passin per caixa més d'un cop, haurem de vendre llibres a un sex shop. Tria bé, no és un joc, cal anar a poc, buscar una llibreria és el millor lloc. O perquè passin per caixa més d'un cop, haurem de vendre llibres a un sex shop. Guanyen els premiats, la realitat s'imposa. Si no treus llibre nou no hi pinta res, és més fasnosa. D'enguany i aquest Sant Jordi només n'espero una cosa, que per un cop a la vida, sisplau, em toqui la grossa. Algú em pot explicar per què ha aparegut aquest ésser macrocèfal? Toma! Exclamació! M'ha tocat la grossa! Ah!